Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies per assistir. Avui, des de la Federació del Maresme del Partit dels Socialistes, volíem presentar els candidats que anem a la candidatura a la llista que presideix i que lidera el Salvador Illa. És un equip de 5 persones, 2 d'elles avui m'acompanyen, l'Ernest Sunyer, que és tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Masnou, una persona que fa molts anys que està en política, té molta experiència en el món local i aquesta és una de les seves aportacions a aquesta llista. A la meva dreta hi ha l'Helena Díaz Torrevejano, l'Helena és economista, ha treballat molts anys als serveis d'un dels sindicats majoritaris de Catalunya i ara aporta aquesta experiència també a anar a la candidatura. També ens acompanya el Dani Meroño, que avui no ha pogut ser aquí, ell és expert en temes mediambientals i també fa molt de temps que es dedica a això, és regidor a Cabrera i la seva experiència, en un moment en què la sostenibilitat és tan important, s'incorpora en aquesta llista. I per últim, però no menys important, l'Edgar Fernández, que és un jove que ve de la Joventut Socialista, és advocat i també ell conformarà la candidatura de Salvador Illa. Què us volíem dir? Doncs que d'aquí a molt pocs dies comença la campanya electoral, el Partit dels Socialistes de Catalunya té el millor equip, liderat pel Salvador Illa, que esperem que sigui el futur president de la Generalitat, i el millor programa. De fet, som l'únic partit que té el seu programa electoral penjat a la pàgina web. Fa molts mesos que el Partit Socialista treballa en un programa electoral, que volem que sigui el nostre programa de govern pels propers 4 anys, i tant és així que fa ja setmanes que el Consell Nacional va aprovar aquest document i nosaltres el vam penjar a la web perquè tothom el pogués conèixer. I a més el vam enviar a centenars d'entitats de Catalunya que ens han fet arribar les seves aportacions i que en molts casos s'han incorporat per millorar aquest document programàtic que volem que sigui, com deia, el programa de govern per a Catalunya en els propers anys. Nosaltres, i ho va dir Salvador Illa el dissabte, comencem aquesta campanya, una campanya en positiu, una campanya constructiva, una campanya en la que no pensem entrar en les desqualificacions, en el drap com fan altres. Creiem que és el moment de deixar una dècada perduda, una dècada on Catalunya ha viscut de la bronca, de la confrontació i volem una Catalunya unida, una Catalunya que sigui capaç d'avançar per apostar per la reactivació econòmica, per la reconstrucció social i això ho volem fer sent una Catalunya unida, una Catalunya de tots, on el nostre president ho sigui de tots i on el tots càpiga en aquesta Catalunya de 7,5 milions d'habitants. Per tant, nosaltres farem una campanya positiva, constructiva, propositiva, on plantejarem les nostres propostes, és l'economia digital, la sostenibilitat, l'educació, la salut, tots aquells aspectes que creiem que són els que preocupen els ciutadans en un moment de crisi econòmica, social i sanitària provocada pel coronavirus. Per tant, aquest serà el nostre full de ruta durant aquests 15 dies, que volem que sigui també d'aproximació als ciutadans, de poder parlar amb ell a les mesures de les possibilitats, una campanya que evidentment, degut a la pandèmia, no pot ser com les que estàvem acostumats, però creiem que també els mitjans digitals ens permeten ser a prop amb trobades per Zoom, en Facebook Live i en plataformes que també ens acosten als ciutadans i fa que ells puguin estar a prop nostre, ens puguin preguntar i puguem compartir una conversa interessant amb ells. Per tant, aquesta és la nostra proposta de campanya, com dèiem, positiva, constructiva, amb el millor equip. Avui en tenim aquí 3 persones com l'Ernest i l'Helena, però també amb un programa que ja el podeu trobar a la web del Partit dels Socialistes i on allà expliquem quin és el nostre plantejament per un futur a 4 anys en el que creiem que Catalunya ha de per fi tornar la Catalunya cosmopolita, oberta, solidària, europea, que hem perdut, perquè és veritat que en aquests darrers anys hem estat massa dedicats a una única cosa i nosaltres creiem que cal per fi mirar a tothom, mirar aquesta Catalunya que té tantes necessitats i posar-nos a treballar. I fins aquí, ja està bé. Una mica el resum del que plantegem en aquesta campanya que comença dijous. No sé si teniu alguna pregunta o alguna qüestió. Nosaltres una de les coses que diem és que en els darrers anys hi ha hagut un retrocés pel que fa a les polítiques sanitàries. Hem sigut incapaços de revertir les retallades que van començar l'any 2011, no les hem revertit, no hem aconseguit tenir els mateixos recursos que, per exemple, teníem l'any 2010, malgrat que dediquem més de 9.000 milions d'euros a la salut, i per tant això ho volem revertir, volem augmentar els recursos que dediquem
a la sanitat catalana, entre altres coses perquè si ens comparem amb la resta de comunitats autònomes estem al capdavall de la inversió per habitant que fem a Catalunya. És a dir, que cal reforçar el nostre sistema, sobretot el nostre sistema d'atenció primària, que és un sistema molt debilitat i molt esgotat per la pandèmia, i també d'aquests hospitals de proximitat, com l'Hospital de Mataró o l'Hospital de Calella. L'Hospital de Mataró porta un infrafinançament des de fa molts anys. Fa molts anys que els socialistes en els pressupostos que s'han anat aprovant hem fet esmenes per augmentar el finançament a l'hospital, no ens n'hem sortit, hem demanat inversions per quiròfans, per urgències, tampoc, i en aquests moments saben que hi ha l'ampliació prevista i no tenim cap notícia. I en canvi, a Calella, on també necessitem molta inversió, perquè l'hospital està en una situació realment molt diguéssim, degradada, l'altre dia, quasi a l'inici d'aquesta precampanya electoral, el vicepresident Aragonès sí que va anunciar una inversió a l'Hospital de Calella a 5 anys, és a dir, que no està en cap paper, no està en cap pressupost, perquè el pressupost del 2020 que es va aprovar no hi ha res sobre l'Hospital de Calella. Nosaltres no volem cants de sirena, nosaltres el que volem és fets, i els fets s'han d'escriure en convenis, en acords o en pressupostos que nosaltres creiem que han d'incorporar clarament una millor inversió per l'Hospital de Mataró i un nou hospital a Calella, que és el que fa molts anys que estem demanant. Per tant, la salut per nosaltres és un dels eixos principals del nostre programa. De fet, en el programa electoral, si hi entra, ho veuran, com hi ha propostes molt contundents i molt clares sobre atenció primària, sobre atenció hospitalària, i per tant aquí farem un esforç important. A més, la pandèmia ha deixat sobre la taula aquesta necessitat i aquest serà un dels nostres eixos, una de les nostres propostes estrelles en el programa, i esperem que en el programa de govern dels propers anys.